Segons dades del Ministeri de Treball i Immigració, el nombre de cooperatives registrades a Catalunya a setembre de 2009 era de 5.185. Catalunya és la comunitat autònoma amb un major nombre de cooperatives. Un de cada 3 catalans que configuren la població activa són persones sòcies o treballadores d'una empresa cooperativa. Això vol dir que a Catalunya hi ha més d'1 milió de persones vinculades al cooperativisme. El cooperativisme està implantat en tot el territori català. No hi ha cap comarca sense presència cooperativa. Destaca Barcelona, amb un 67% de les cooperatives de Catalunya. El cooperativisme també està present en tots els sectors i activitats econòmiques. Les majoritàries són les cooperatives de serveis, que són gairebé un 51%. Les vinculades a l'agricultura són més d'un 10%. Coneixerem el funcionament i organització de 3 cooperatives de la província de Barcelona. De la mà del Manel Zendón visitarem TUS, Transports Urbans de Sabadell, constituïda l'any 1982 per un grup de treballadors agrupats en una cooperativa de treball associat, amb la finalitat de realitzar el transport urbà de la ciutat de Sabadell, atenent així les necessitats de mobilitat dels ciutadans. Amb el Joan Torres coneixerem Cipo, una cooperativa de Sabadell amb 40 anys d'història. Aquesta cooperativa treballa per la inserció sociolaboral de persones amb discapacitat psíquica. De la mà de la Maria visitarem una finca que la Costurica, un projecte col·lectiu de producció agroecològica de base cooperativa, té a Canovelles. When I gave the word, now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I